dins de les reunions conjuntes, aquesta de la secció de biològiques i de la secció de ciències i tecnologia, doncs vam convenir que hi hauria la presentació de la doctora Marta Sanz per part de Matemàtiques nostra dintre d'aquestes reunions conjuntes, on portem aquelles que ens sembla que per la seva especialitat i per la seva capacitat i qualitat poden ser d'interès tant per els científics de la nostra secció com pels científics de biològiques, perquè temes com la modelització i l'indeterminisme doncs també l'esteu tocant, i ja no diguem el tema dels metges amb tots els anàlisis, etc. Per tant, no tinc més a dir perquè jo no sóc del camp de la doctora Sanz i per tant no us puc fer l'exposició curricular d'ella. Creia que hi hauria hagut algú de matemàtiques que hauria fet la introducció. També és prou coneguda com perquè no necessiti introduccions i per tant donarem la paraula que ens expliqui el tema de la seva aportació com a lectura d'incorporació en l'Institut d'Estudis Catalans. Moltes gràcies, president. Bé, en primer lloc voldria expressar el meu enorme agraïment als companys que em van proposar per ingressar en aquesta secció i a tots els altres membres de l'IEC doncs, que van donar suport en aquesta proposta. Representa per mi un gran honor formar part d'aquesta institució. Vull també donar-vos la benvinguda a tots els que esteu aquí, família, amics, companys, molts companys de feina, i bé, que vulgueu doncs, compartir amb mi un dia doncs, que és un dia feliç, no? Un dia molt agradable. Em sentiu tots bé? Va. Doncs triar el contingut d'aquest discurs no ha estat una tasca gens fàcil, al contrari, ha sigut molt difícil, perquè doncs, entenc que ha de ser com una mena de documental molt curt sobre la meva trajectòria professional, però d'altra banda doncs, ha de ser assequible als membres de la secció que m'acull, la secció de Ciències i Tecnologia, que abasta doncs, camps absolutament diversos, des de doncs, física, geologia, química, arquitectura, etc. etc. O sigui que és molt, molt, molt ampli. Llavors, la tria l'he fet de manera que amb els 40 o 45 minuts que duri doncs, aquesta exposició, doncs, almenys pugueu ubicar-me millor en el meu àmbit professional i doncs, també espero que incrementeu una mica els vostres coneixements en l'àrea de la meva especialitat. Llavors, començaré doncs, amb una presentació una mica una presentació una mica personal. Qui sóc? Doncs sóc una probabilista, un especialista en la teoria de la probabilitat, i aquest és el camp de la matemàtica que estudia els fenòmens aleatoris, és a dir, els fenòmens en els quals intervé l'atzar o la sort. Aleshores, aquesta és una àrea molt àmplia, i jo em dedico concretament a l'anàlisi estocàstica. Llavors, l'anàlisi estocàstica proporciona càlculs i proporciona models per poder entendre fenòmens indeterministes. Aleshores, això explica una mica ja el títol de la meva presentació, aquí surt doncs, la paraula càlcul, la paraula modelització i sota doncs, la campana de l'indeterminisme. Aleshores, el contingut de la conferència serà, de fet, una passejada per aquesta àrea, però abans de començar, o sigui, abans ja d'entrar una miqueta en matèria, us voldria parlar d'una miqueta, uns quants minuts, de què em va portar doncs, a embrancar-me en aquest camí, com hi vaig arribar. Doncs va passar fa molts anys, jo feia cinquè any de la llicenciatura en matemàtiques a la Universitat de Barcelona
I em vaig matricular amb una assignatura que tenia un títol una mica intimidatori. Es deia Processos Estocàstics. I llavors en aquell temps doncs, no hi havia ni campus virtual, ni programa docent, ni totes aquestes coses que ara fem doncs, amb tanta cura, de forma que l'únic que sabia és que el professor que la feia era l'Eduard Bonet, que és membre d'aquesta institució. I llavors jo l'Eduard Bonet el coneixia a través d'aquest llibre. O sigui, jo m'havia comprat aquest llibre, Espais de probabilitat finits, està editat per Lavinia, es va publicar l'any 1969, és una edició meravellosa, un llibre una mica com els de la Hermann en aquella època, platejat, una tipografia extraordinària. I bé, això és el que jo sabia de l'Eduard Bonet, me'l vaig llegir el llibre i va ser un llibre que em va atraure moltíssim. I em va atraure per dos motius, pel que explicava i per com ho explicava. I a més era el primer llibre que jo havia trobat a la meva vida escrit en català. Jo crec que va ser realment el primer. Bé, a banda doncs, d'això, de les matemàtiques que hi ha aquí darrere, que és doncs, teoria clàssica de la probabilitat, però des d'una perspectiva doncs, molt, molt moderna per la grisor d'aquells temps, doncs la posta en escena, diríem, del llibre també em va atraure molt. El llibre comença doncs, amb un pròleg una mica polèmic, però immediatament a l'acabar el pròleg doncs, hi ha poemes inacabats i d'altres d'acabats, després del pròleg n'hi ha més, d'en Gabriel Ferreter. I el llibre acaba, just abans de l'epíleg, que també és molt aconsellable llegir, doncs acaba amb una pàgina d'una obra musical d'en Mestre Esquadreny, de l'obra Ibèmia, que s'havia estrenat al Saló del Tinell també el mateix any 1969. Llavors aquí és un llibre doncs, que ara us pot semblar que això és més o menys natural, però us asseguro que en aquell temps no ho era gens, doncs comença amb poesia, després hi ha matemàtiques de l'atzar i acaba amb música. Bé, haig d'agrair a l'Eduard doncs, haver-me embarcat en aquest camí i també voldria agrair al David Nualar, que em vaig trobar precisament com a ajudant d'aquesta assignatura. L'Eduard Bonet s'escapava o se n'anava estudiant, no ho sabem ben bé, a París molt sovint, i aleshores doncs, el David Nualar feia els problemes i bé, allà vaig conèixer el David, que després doncs, va ser el meu director de tesi i molt més. Bé, doncs, ara ja entraré en matèria. Doncs, anem a començar doncs, ja pròpiament amb el contingut de la conferència. L'anàlisi estocàstica, el desenvolupament de l'anàlisi estocàstica, doncs, comença aproximadament als anys 40 del segle passat, i s'introdueix com una anàlisi per l'atzar. Llavors consta doncs, d'un tronc fort en el que la primera part doncs, consisteix en un càlcul, que seria la manera d'introduir doncs, l'indeterminisme en el càlcul, i després una segona part, és a dir, és un tronc jeràrquic, per dir-ho d'alguna forma, la segona part doncs, és una teoria per les equacions diferencials i en derivades parcials estocàstiques, i és una manera d'introduir doncs, l'indeterminisme en la modelització. Bé, després, més recentment, o sigui, molt posteriorment, sobre l'any 1995, s'han creat noves teories, concretament el càlcul per trajectòries irregulars i la teoria d'estructures regulars, que representen una mena de confluència entre aquesta visió de càlcul estocàstic amb el càlcul determinista. I aquesta confluència ha sigut molt enriquidora perquè en realitat doncs, el resultat ha obert noves línies de recerca i bé, hi ha molt de camp a recórrer. Bé, aquí heu vist que surten uns noms, un és Ito, l'altre és Lyons i l'altre és Heirer, són els tres actors principals d'aquest fil conductor. Això és una presentació una mica personal,
Jo crec que això és el que ha passat i per això he decidit explicar-vos-ho d'aquesta manera. Llavors, evidentment, hi ha molts actors, hi ha moltes persones que han contribuït amb això, però voldria esmentar-ne aquestes tres. Kiyoshi Ito és un matemàtic japonès, va viure molts anys, com veieu aquí, i precisament l'any 44, en plena Segona Guerra Mundial, ell va començar el desenvolupament del càlcul estocàstic i per això es diu càlcul d'Ito. L'Ito va tenir els millors premis pràcticament que poden tenir els matemàtics, el Wolf, el Kyoto i el Gauss ja quan era molt gran. El segon actor de la pel·lícula és en Terry Lyons, és actualment professor a la Universitat d'Oxford, en actiu, i també ha estat reconegut. Aquest és el creador del que se'n diuen el càlcul amb trajectòries irregulars. I l'últim és en Martin Heider, aquest com veieu és molt jove, actualment està a l'Imperial College a Londres i per l'invenció de la teoria que citaré al final de la conferència va obtenir la medalla Fields. Bé, en el món científic hi ha molta més, i tecnològic, hi ha molta més familiaritat amb els mètodes i enfocaments o aproximacions deterministes que amb les aleatòries o estocàstiques. És molt més estàndard. Llavors, aquí quan parlo de determinisme, bé, el determinisme és una teoria filosòfica, no? Però aquí quan parlo de determinisme vull dir la qualitat o sí, la qualitat o l'especificitat de fenòmens o accions en els quals hi ha una vinculació molt clara, unívoca i ben definida entre les causes que produeixen aquell fenomen i les conseqüències, les observacions. Llavors, amb aquest vincle directe, que es pot descriure normalment mitjançant equacions, el que és interessant o el benefici és que els resultats són previsibles, es poden predir. En canvi, si estem sota l'indeterminisme o l'aleatorietat, que per mi seran sinònims amb aquesta exposició, aquesta relació unívoca no es dona. Llavors, no es dona, bé, no sabem si es dona o no es dona, no? O sigui, el que passa és que potser no la sabem expressar, i potser no la sabem expressar perquè es tracta de fenòmens molt complexos, molt variables, això és el que pot passar. I l'efecte d'això és que no els podem predir, o en tot cas no els podem predir amb exactitud. Llavors, aquí en aquesta presentació jo em centraré en evolució de fenòmens, evolució d'esdeveniments. I les evolucions de fenòmens al llarg del temps en matemàtiques habitualment es descriuen mitjançant equacions diferencials o equacions amb derivades parcials. Bé, per començar, ja que tota la xerrada anirà d'aleatori, us vull recordar, per les persones que estan una mica més allunyades de les matemàtiques, vull començar recordant algun model determinista. Per exemple, aquest, el més molt senzill, el que s'anomena la llei de Malthus, de creixement de poblacions. Aquí tenim una equació que ens dona el ritme de creixement de la població, P de T és el nombre d'individus a l'instant T, i el ritme de creixement ve donat, és proporcional, la constant de proporcionalitat és A, al nombre d'individus que tenim a l'instant T. Llavors tenim una condició inicial, que és la P0. Llavors, aquest és un cas extremadament senzill, evidentment, ara de moment no faig cap cosa sofisticada. L'interessant és que hi ha una solució que és precisament una funció exponencial multiplicada per aquesta constant P0, i el que sí que vull insistir, encara que aquí en aquest estadi sembla una trivialitat, una tonteria, és que la representació gràfica d'aquesta solució és sumament regular. Això té a veure amb el determinisme que deia abans. Bé,
n'hi ha d'altres, no? Més complexos, per exemple, la qüestió de la calor, no? Com es difon la calor, doncs, en una barra de metall que pot ser finita o infinita, doncs tenim la qüestió de la calor, que va ser doncs, proposada pel matemàtic francès Joseph de Fourier, i la solució, en el cas de la qüestió sobre la recta, doncs, ve donada per aquesta funció. Doncs aquesta és una funció que tots reconeixeu, és molt famosa a les matemàtiques, és la famosa campana de Gauss, és la llei normal, d'acord? I pels diferents valors de T, quan T es fa gran, doncs aquesta funció es va fent plana a plana, com veieu aquí amb aquesta gràfica, i això dona la idea d'aquest fenomen de difusió de la calor. Bé, hi ha altres exemples, que sé jo, per exemple, per les persones d'ecologia, són ben conegudes les equacions de Lotka-Volterra d'interacció entre preses i depredadors. No vull insistir gaire en les matemàtiques, sinó que us sonin els noms, la gent de les diverses disciplines. D'acord? Evidentment hi ha la segona llei de Newton, la cosa més fonamental i famosa que explica moltes coses del món, i pels químics les equacions de reacció-difusió, que són equacions amb derivades parcials no lineals, per tant, diríem matemàticament, coses força complexes. Bé, aleshores, el que aquí vull introduir són equacions similars, però a les quals hi afegim termes aleatoris. I això ho fem amb l'objectiu de poder donar models sota l'incertesa, sota el paraigües de la incertesa. Llavors, una pregunta que ens podem fer és per què volem introduir l'aleatorietat? Per què? Bé, evidentment, simplement en els matemàtics només dir és un repte intel·lectual i ja ens deixa ben tranquils, o sigui que podria ja callar i dir bé, és un repte que ens hem posat, no? Però potser diríem la gent de tecnologia això no els satisfarà tant. Volem tractar el que he dit abans, l'incertesa, el desconeixement, la variabilitat, aquí no estic dient res de nou, però de fet els models aleatoris també surten de forma natural a la física. O sigui, si un està observant les dinàmiques de molècules o d'àtoms a nivell microscòpic, o sigui, realment a nivell d'àtoms o molècules, doncs normalment els físics apliquen una sèrie de processos per arribar a models més senzills, no? I llavors un dels processos, o sigui, una de les parts fonamentals en el procés és el que s'anomena la renormalització, que és un procés complex. Llavors, la renormalització es pot fer a diferents escales i depenent de l'escala un obté equacions, o sigui, l'aleatorietat desapareix o bé no desapareix. Això, que és un fet, diríem, profund, de fet, a nivell elemental es pot explicar, es pot preveure fàcilment, doncs ja en els estudiants de primers anys expliquem que quan agafem aleatorietat la sumem, no?, i dividim per n, doncs per la llei dels grans nombres això convergeix cap a una constant, o sigui, l'aleatorietat desapareix, fem una normalització per n. Mentre que si fem el mateix normalitzant per arrel de n, aleshores el límit és una llei normal, per tant l'aleatorietat no desapareix. Doncs aquí, amb models més complexos i amb una situació més complexa, això és el que passa. Per exemple, si passem a nivell macroscòpic, doncs obtenim equacions deterministes. Si passem a nivell mesoscòpic, que vol dir que hem renormalitzat per diversos ordres diferents, pot ser el mateix ordre del teorema del límit central, doncs obtenim equacions aleatòries. D'acord? Bé, això tant des del punt de vista de la mecànica clàssica com de la mecànica quàntica. Igualment s'arriba doncs, a models aleatoris o deterministes. Ara que tenim ja una idea de per què serveix l'aleatorietat o què ens pot motivar l'aleatorietat, vaig introduir el que és una equació estocàstica. Llavors, ara aquí us demano que només mireu la part negra de l'equació i veureu que simplement el que he fet, això és un exemple, un exemple senzill, doncs simplement el que he fet és posar les equacions de la llei de Malthus, no? Però si ara us ho llegiu tot, veieu unes coses vermelles. I llavors això vermell, doncs hi ha una omega. Omega és precisament l'argument
que incorpora l'atzar en l'equació. És a dir, que ara tindrem un altre espai matemàtic, que serà un espai de probabilitat, i l'omega doncs, és l'argument en aquest espai. Però a més hem introduït un terme que, veieu, fins aquí replica el que tenia inicialment a la llei de Malthus, però hi ha afegit un factor. I llavors aquest factor és aleatori i és el que s'anomena el soroll. Llavors, aquest factor, en termes intuïtius, podeu pensar que el que fa és sumar, acollir, doncs, múltiples impulsos que arriben de forma desordenada en el sistema. D'acord? I això és una equació estocàstica, és a dir, l'aleatorietat pot entrar en la condició inicial, pot entrar en els coeficients, però sobretot, això no ens ho podem deixar, ha d'entrar d'alguna manera com una font externa. D'acord? Això és una equació, un exemple d'equació estocàstica. D'acord? Això és el que s'anomena el soroll aleatori. Bé, llavors què passa? Doncs que la solució de l'equació de Malthus, ja heu vist que era una funció supersenzilla, no? Una exponencial, doncs aquí ara la solució serà funció no sols del temps, sinó també d'aquest paràmetre de l'atzar. I això és el que se'n diu un procés estocàstic, el que em va ensenyar l'Eduard Bonet el primer dia de classe de l'any, ja no us dic quin. Era cinquè. Bé, aquí hi ha molta gent, alguna gent del mateix any que jo. Molt bé, aleshores, continuem. Bé, l'equació més senzilla que ens podem imaginar, aquí l'he simplificat encara una mica, és aquella en què mu és igual a 0 i sigma és una constant, o sigui, elimino la part inicial i aleshores em quedarem l'equació del soroll. Bé, dic que la derivada del soroll és el que sigui, no? Bé, el soroll en general, els sorolls interessants són irregulars, perquè si no, doncs no passaríem a estocàstic. D'acord? I llavors ja us podeu imaginar doncs, que si això és irregular, la solució serà irregular, perquè en particular la solució d'aquesta equació doncs, és el propi soroll. No? Llavors ara, si representem gràficament això, amb l'elecció de sorolls que us explicaré tot seguit, doncs resulta que les solucions presenten formes com ara aquesta. Aquestes són dues solucions corresponents a diferents valors d'm i sigma d'aquesta equació. Llavors això suposo que tots us recorda com a mínim doncs, la pantalla que veieu quan aneu a la borsa, quan llegiu el diari. D'acord? Més o menys, no? O sigui, evolucions ja molt irregulars. Molt irregulars. Llavors quin és l'exemple més popular? I després ja veureu que molt profund, des del punt de vista matemàtic, de soroll. Què podem posar com a soroll? Doncs bé, Ito, perquè Ito doncs, l'he deixat al Japó, el pobre, doncs Ito va proposar com a soroll el moviment brownià. Ell va estudiar doncs, equacions del moviment brownià. Doncs què és el moviment brownià? Bé, el moviment brownià és un concepte, que ara explicaré, que va ser introduït, bueno, més aviat observat, per un botànic escocès, Robert Brown, ja ho veieu, entre el segle XVIII i XIX, i ell va observar, simplement com a bon botànic, observar doncs, partícules de pol·len en suspensió amb un líquid. I llavors se'n va adonar que les trajectòries són sumament irregulars. En aquest dibuix, un color, cada color, doncs, correspon, és una simulació, correspon al moviment d'una partícula, d'acord? I és una mica doncs, el que veieu, per exemple, quan us preneu una tassa de te molt calenta i veu aquelles fumaroles, no? I poseu una mica de llet a dins, doncs té una mica el mateix aspecte, d'acord? En Brown doncs, explicava, aquí estic encallada, el Brown explicava aquest moviment d'una manera doncs, una mica religiosa, dient bé, és que el pol·len té vida, no? Per tant es mou, en fi, hi ha unes descripcions una mica esotèriques, però evidentment els científics doncs, van tenir interès no?, en entendre millor aquest fenomen i els que van donar una descripció física acurada del moviment brownià van ser simultàniament doncs, Einstein i Marian Smoluchowski, que és un químic físic. Bé, i el que van demostrar a partir doncs, de teories físiques és que els moviments aleatoris de les partícules són produïts per les col·lisions amb les partícules de fluids, cosa diríem que ara ens sembla òbvia, o sigui que no hi ha vida darrere, sinó simplement això, i que el que explica aquesta trajectòria irregular és que de fet hi ha una distribució
una distribució de probabilitat de que la partícula es trobi, visiti una certa zona de l'espai. I aquesta distribució de probabilitat és precisament la solució de l'equació de la calor que us he introduït abans, o sigui, la campana de Gauss. Bé, el moviment brownià té una propietat que física és una propietat fonamental i important, que és la d'universalitat. En física estadística, la universalitat es refereix a una propietat com d'invariància de les propietats macroscòpiques o mesoscòpiques, és a dir, mirades a diferent escala, respecte a l'estructura microscòpica. És a dir, independentment de com sigui l'estructura microscòpica, doncs en certs casos, el que veiem a escala macro o meso, doncs és el mateix, això se'n diu un principi d'universalitat. I això passa amb el moviment brownià, si ho entenem en el següent sentit, el moviment brownià es pot obtenir com a límit de passejades aleatòries, límit en un cert sentit. Llavors, deixeu-me que us expliqui què és una passejada aleatòria molt ràpidament. O sigui, una passejada aleatòria doncs és, com el nom indica, una passejada a l'atzar. Imagineu-vos doncs, un individu que parteix d'aquí, del metro de Liceu, d'acord, i llença una moneda i si li surt cara doncs se'n va a Rambles avall i si li surt creu se'n va als Rambles amunt. No? I això ho va fent doncs, a cada cantonada. D'acord? Llavors la trajectòria que fa doncs, aquest individu, d'acord, la podem descriure així, és a dir, per exemple, doncs, si va cap amunt, doncs està U, si va cap avall, doncs està baixa, no? Etc. Això són trajectòries d'aquestes a l'atzar. Llavors aquí, si apliquem una renormalització, o sigui, primer fem interpolació lineal, és a dir, unim aquests punts, d'acord, les verdes, les vermelles, etc., i fem una renormalització en el sentit físic que he descrit molt breument abans, doncs en el límit, en un cert sentit, obtenim les trajectòries del moviment brownià. I això que us he dit amb una moneda ho podem fer amb qualsevol llei de probabilitat. Llavors, per això és un fenomen universal. O sigui, no és únicament el Cari Creu, sinó que podem posar qualsevol distribució de probabilitat. Bé, el moviment brownià és una font infinita de problemes. Bé, això és un problema, també. Bé, des del punt de vista matemàtic, doncs les trajectòries evidentment són contínues, ja per la pròpia descripció del fenomen, però no són derivables en cap punt, el qual vol dir que canvien de direcció en cada moment. I també presento una altra cosa, aquí perdoneu que hi ha un error, és crític, s'hauria de dir paràmetres crítics aquí. Existeixen paràmetres crítics, el qual també doncs, es troba a la física i a les matemàtiques moltes vegades. Les trajectòries, malgrat doncs, que són no diferenciables, però en canvi les oscil·lacions són ben conegudes. I per aquesta propietat doncs, ara no sé on soc. Que estic totalment perduda. Escolta, no em podríeu canviar aquest mouse? Ara. Sí, estàvem aquí, sí, això ja... Gràcies. Segur. Bé, doncs tenim... Bé, tenim, doncs, per exemple, aquesta propietat sobre les oscil·lacions, que doncs, aquesta quantitat és finita per alfa estrictament menor que un mig, però en canvi no val per alfa més gran o igual que un mig. Hi ha propietats doncs, bé, curioses, si ara em porta el mouse continuaré, perdoneu. Ja puc? Sí. Val, gràcies. Sí, està en verd. Sí. Va.
Bé, aquí ja no entraré, té propietats topològiques importants, per exemple, si un considera el que passa amb una corba de nivell, per exemple, que considerem els zeros del moviment baronià, doncs això forma un conjunt perfecte, que els topòlegs saben el que és, doncs conjunt tancat, sense punts aïllats, etc. O sigui, és un objecte, com us dic, força fascinant. Això m'arruïnarà a mi l'exposició, És que no tinc teclat. No ho sé. Cap allà? O sigui que haig de mirar aquí? Va. Molt bé. Llavors, doncs, suposo que heu entès el que és el moviment brownià, tots els seus aspectes, i bàsicament doncs, heu tret la imatge de que és un objecte molt irregular. Doncs bé, el càlcul d'Ito el que fa és desenvolupar un càlcul diferencial i integral respecte a aquest objecte tan sumament irregular. Això és el que fa doncs, el càlcul d'Ito. I per què serveix? Doncs, de la mateixa manera que el càlcul doncs, de Newton i Leibniz permet donar el fonament matemàtic per les equacions diferencials i en derivades parcials, doncs aquí el càlcul d'Ito permetrà donar el fonament matemàtic de les equacions estocàstiques. Bé, llavors, quin és el repte en el càlcul d'Ito? Doncs bé, si tornem a les equacions, doncs la solució en principi s'ha d'expressar, o bé en forma integral, doncs la S compliria aquesta igualtat. I aquí tenim un integral. Llavors, aquí doncs, el que s'ha de sorprendre és que la integral és respecte a aquest moviment brownià i, evidentment, ha de ser un repte integrar respecte al moviment brownià perquè el moviment brownià no és diferenciable. O sigui, quan poso D de B, tothom pensa diferencial de i això doncs, no existeix. D'acord? Per tant, això és un repte. I llavors el que passa és que cap de les integrals doncs, que tenim en l'anàlisi permeten donar una resposta en aquest repte. No? Per tant, es necessita una idees noves i una teoria nova. D'acord? Bé, el que va fer Ito va ser treure partit de totes les propietats o pràcticament totes les propietats probabilistes que té el moviment brownià. O sigui, és una construcció doncs, bàsicament, exclusivament, vaja, probabilista. D'acord? Bé, aquest càlcul, no us explico com es construeix l'integral perquè això seria massa pesat, però aquest càlcul presenta sorpreses. O sigui, un com que l'escola doncs, està acostumat doncs, al càlcul determinista, doncs aquí es presenten sorpreses. Doncs la primera, moltes sorpreses, però aquí en citaré dues. Una sorpresa és que l'aproximació per sumes de Riemann no és estable. Llavors, tots sabeu que doncs, l'integral de Lebesgue o l'integral de Riemann, per exemple, doncs d'una funció contínua restringida a un interval AB, doncs és l'àrea no?, que queda per sota la corba. I per tant, aquesta àrea doncs, es pot aproximar. És a dir, aquí podem agafar una partició de l'interval i la suma doncs, de les àrees d'aquests rectangles aproximaran, quan la partició doncs, es fa cada vegada més fina, aproximarà l'integral. Llavors, aquesta aproximació, doncs, l'integral de Riemann, si la funció és contínua, tant li fa que prenem com a aproximació doncs, el punt de l'esquerra, el punt de la dreta o el punt del mig. Sempre la convergència serà cap a l'integral. Doncs amb l'integral d'Ito això és fals. Això és fals, el primer problema, no? Va. Segona sorpresa o segona especificitat. El càlcul d'Ito és un càlcul d'ordre 2. Llavors, això vol dir que així com en el cas determinista, quan fem doncs, increments d'aquesta funció en una partició cada vegada més fina, això convergeix cap a zero. Convergeix cap a zero per què? Perquè estem, doncs, això és petit i el quadrat encara és més petit, convergeix cap a zero. En el cas del moviment brownià, si fem el mateix, doncs això no passa. Llavors això no passa per què? Doncs, clar, fixeu-vos l'aspecte tan diferent que té doncs, una trajectòria i l'altra. És l'irregularitat que produeix doncs, aquesta característica. Molt bé, aleshores, ara que ja sabem una mica de càlcul d'Ito i de sorpreses,
Doncs us vull posar alguns exemples d'aplicacions, perquè, de fet, tot i ser doncs, una branca de la matemàtica absolutament jove, doncs, ha tingut una explosió molt notable en el seu desenvolupament. No? Jo crec que una de les causes d'aquest èxit és precisament per la seva aplicabilitat. No? Llavors, he triat dos exemples. Un primer exemple doncs, és l'aplicació a les matemàtiques en finances, i aquí doncs, teniu un exemple concret. Perdó, mare meva, estic anticipant jo aquí. Bé, doncs aquí teniu l'evolució, aquesta equació, que és una equació com les que hem vist abans, doncs és un model per l'evolució del preu d'un actiu financer a la borsa, pot ser una acció, el que sigui. I aquest model va ser proposat per Samuelson, que va ser un premi Nobel, o sigui, va obtenir un premi Nobel d'Economia, però de fet ja molt abans una versió una mica més arcaica doncs, d'aquest model va ser donada per Louis Bachelier a la seva tesi doctoral l'any 1900, encara que llavors, en aquell, llavors no hi havia ni càlcul estocàstic ni res de tot això. I la solució d'aquesta equació és el que s'anomena un moviment brownià geomètric, que com veieu les trajectòries són molt irregulars, però presenta una certa tendència. Aquesta tendència ve donada per aquest paràmetre mu, i aquest paràmetre sigma és la volatilitat del mercat. Bé, doncs, aleshores, si un aplica càlcul dito, doncs, en particular es pot deduir la famosa fórmula de Black-Scholes d'evolució de preus d'opcions en el mercat de derivats, d'acord, que és doncs, el que utilitzen els brokers cada dia. O sigui que això es basa en càlcul estocàstic. Un altre exemple interessant és Bé, un altre exemple interessant prové de la neurofisiologia i és doncs sobre la variació del potencial elèctric en les neurones. Llavors aquí teniu doncs el que són les neurones. Es produeix una diferència de potencial en la membrana citoplasmàtica degut doncs, a la diferència de concentració d'ions, de sodi en general, i llavors aquest potencial doncs, es transmet a partir dels àxons. D'acord? El que passa és que les neurones, doncs, com tots sabeu, tenen unes ramificacions que són les dendrites, i les dendrites es connecten a través de les sinapsis. I llavors tots els impulsos externs que arriben a les sinapsis arriben de forma molt caòtica, molt desordenada, això es fa a través dels neurotransmissors, aquí tenia una mica l'esquema, però a les sinapsis n'hi ha moltíssimes i llavors això produeix un canvi en el potencial de repòs i el potencial canvia i per tant diríem aquest potencial que es va transmetent a través dels àxons doncs, va variant contínuament. Llavors, precisament, doncs, dos fisiòlegs, Hodgkin i Huxley, que van també obtenir el Premi Nobel, van donar un model determinista per l'evolució d'aquest potencial elèctric. És una equació doncs, molt complicada, és una equació amb derivades parcials, no lineal, d'acord? Però es pot simplificar, es poden fer aproximacions mitjançant l'equació del cable. L'equació del cable és aquesta equació amb derivades parcials, la negra, d'acord? Doncs bé, actualment aquest model s'utilitza ja poc, s'utilitzen més models estocàstics en els quals aquí he posat una simplificació, s'afegeix un soroll. I aquest soroll aleatori precisament doncs, inclou aquestes entrades que són doncs, caòtiques a través de les sinapsis. Doncs aquí veieu un altre exemple. Bé, ara ja estic a la part final. I vull fer el pont doncs, amb les últimes, això diríem acabaria la introducció al càlcul dito, curiositat sobre el càlcul dito, i voldria ja fer el pont amb el que són els desenvolupaments doncs, més actuals que us he parlat abans, no? O sigui, la confluència entre l'aspecte estocàstic i l'aspecte determinista. I per això ara ens mirarem les equacions diferencials des d'una perspectiva una miqueta diferent. D'acord? És el que s'anomenen les equacions amb control. D'acord? Imagineu-vos el següent exemple, senzill,
Imagineu-vos que volem seguir la percepció auditiva d'individus, d'acord? Llavors aquesta percepció auditiva doncs, la volem estudiar a través d'uns estímuls auditius que introduïm en aquests individus, d'acord? Aleshores, bé, el que entra, els ingredients són doncs, la percepció auditiva inicial, aquests estímuls i una mena de màquina no?, que fa que aquests estímuls doncs, en el cargol es transformin en percepció auditiva. No? Bé, aquest seria el resultat. L'equació doncs, la posem així, sigma doncs, és com el mecanisme. Això és el que s'anomena equació en control. Clar, aquest estímul pot ser aleatori o pot ser determinista. Per tant, aquestes equacions en control poden ser equacions deterministes o aleatòries, tant li fa. Llavors, esclar, el sentit comú ens diu que aquest resultat Y ha de ser una funció contínua dels ingredients. És a dir, que si varia poc aquests ingredients, doncs el que obtinc com a resultat també ha de variar poc o a l'inrevés. D'acord? Doncs bé, aquí és on intervé el Terry Lyons. Aquí és on entra en escena el Terry Lyons, d'acord? Que és aquest senyor que està a la pissarra, aquí treballant, amb el càlcul en trajectòries irregulars. Llavors, què va fer el Terry Lyons? Per què es va motivar el Terry Lyons? Bé, el Terry Lyons es va motivar precisament pel problema que acabo de dir anteriorment. I és que, si per exemple el control és el moviment brownià, superestudiat, etc., doncs resulta que la Y, és a dir, el resultat, no és un funcional continu del moviment brownià. És a dir, que aquella idea de sentit comú no es dona. Llavors, això evidentment és una... com una mancança no, de la teoria d'Ito, no? És com, diria com un punt feble. I llavors el que va intentar doncs, va ser crear un càlcul en el qual aquest problema doncs, no es presentés. Aquesta va ser la motivació. De fet, si us en recordeu, us he parlat abans de que diferents sumes de Riemann doncs, donen lloc a diferents integrals i de fet això està una mica en la base d'aquesta manca de continuïtat. Bé, d'altra banda, també doncs hi ha controls, per exemple, el moviment brownià fraccionari, doncs que és un objecte també famós i molt important, pel qual el càlcul d'Ito no s'aplica, o sigui, la teoria d'Ito no es pot aplicar, perquè en fi, les propietats probabilistes que compleix no són les adequades. Llavors, com va en Terry Lyons resoldre aquest problema? Doncs això, bé, per mi és un fet molt interessant en el desenvolupament del càlcul estocàstic i és el que us he dit de la confluència entre les dues aproximacions, l'aleatòria i l'estocàstica. Bé, el que passa és que l'integral de Ito, com he insistit abans, es construeix tenint en compte les propietats probabilistes del moviment brownià, però en canvi s'oblida de propietats analítiques, propietats trajectorials, que són molt conegudes, i són conegudes amb tota precisió. D'acord? Aleshores, si es té en compte aquestes propietats analítiques, probablement es podrà provar la continuïtat de la solució respecte al control, respecte al moviment brownià. Llavors, què va fer? Quina és la idea realment genial? La idea és, bé, el moviment brownià és massa pobre. El que faré serà el que en matemàtiques diu com un lift. O sigui, del moviment brownià passaré a un altre objecte que conté el moviment brownià i conté totes les propietats analítiques del moviment brownià. Això és el que se'n diu el moviment brownià enriquit. Com es construeix això? Amb càlcul estocàstic, pur i dur. Aleshores, un cop tenim aquest objecte, ara la integral que construiré serà una integral respecte a aquest objecte enriquit. D'acord? I ho faré amb mètodes absolutament de l'anàlisi. D'acord? O sigui, la primera part de la construcció és càlcul estocàstic, la segona part és analítica. D'acord? I aleshores el resultat fonamental de la teoria doncs, és precisament que l'aplicació que els ingredients dona a la solució de l'equació és contínua.
Evidentment, us estic evitant tota una sèrie de problemes, la topologia triada, com es fa la construcció, etc, etc. Però aquesta és la idea important. D'acord? Llavors, d'una banda, va resoldre doncs, un problema molt important, d'altra banda, ens va deixar un gust, un pèl trist, en el sentit de que propietats que s'havien demostrat doncs, en el marc de l'anàlisi estocàstica, en la teoria de les trajectòries irregulars, aquesta teoria del Terry Lyons, resulta que són gairebé trivials. Per què? Doncs perquè, com sabeu els matemàtics, hi ha moltes propietats que es transfereixen per continuïtat. I aleshores, doncs, propietats, per exemple, com les grans desviacions, que els físics també n'han sentit a parlar, o d'altres, doncs resulta que si les provem en aquest brownià enriquit, doncs ja automàticament valen per la solució. Això que he dit pel moviment brownià ho he fet doncs, perquè, en fi, perquè he parlat abans del moviment brownià, però es pot fer per molts processos estocàstics, d'acord? Sempre i quan doncs, siguem capaços d'aplicar l'anàlisi estocàstica per construir el procés enriquit, el control enriquit. Doncs això és, en essència, la teoria de les trajectòries irregulars. Molt bé, llavors la darrera gran creació, i que ja tancaré doncs, aquesta excursió que estic fent, és la teoria de les estructures regulars, ara aquí, estructures regulars de Martin Heidegger, que va ser... que va ser publicada l'any 2014, és un article d'unes 200 pàgines a Inventiones i el mateix any doncs, va rebre la medalla Fields. Bé, quina va ser la motivació de la teoria de les estructures regulars? Bé, doncs això ve pràcticament de quan en Terry Lyons ja va tancar lo de les trajectòries irregulars. Perquè la teoria del Terry Lyons s'aplica a equacions en dimensió finita. I evidentment, doncs, jo me'n recordo, estava a l'Institut Mittag-Leffler organitzant un semestre, hi havia molta gent allà que estàvem discutint i treballant sobre, bueno, això del Terry Lyons, aviam, per les equacions en derivades parcials estocàstiques no es pot estendre, i bé, era un problema superdifícil, i va ser el Martin Heidegger qui ho va acabar resolent. Aquesta era la motivació, o sigui, la motivació era estendre el càlcul per trajectòries irregulars concebut per equacions diferencials estocàstiques, equacions en derivades parcials estocàstiques. Aquesta és la motivació. Llavors, quines equacions... O sigui, aquest era, diríem, l'objectiu final, no? Però l'objectiu a mig terme era... Què era? Doncs era donar sentit, és a dir, provar teoremes d'existència, d'unicitat, propietats, d'equacions complexes de la física. Per exemple, una de les equacions és aquesta que he posat aquí, la KPZ de Kardar, Parassi i Chang, que són evolucions d'interfícies entre dos règims. Aquesta equació també té un paper universal, com el moviment brownià, en fenòmens de percolació. O sigui, hi ha matemàtica molt maca aquí darrere. Doncs bé, aquesta equació era una equació doncs, que els físics la proposaven, però, per exemple, hi havia doncs, en la formulació de l'equació el producte de dues distribucions, cosa que ja sabem que matemàticament doncs, no existeix, no es pot donar un fonament amb això. No? Llavors, la teoria doncs, resol aquest problema. Altres equacions famoses són, per exemple, equacions que apareixen en la difusió de partícules en medis aleatoris. Per exemple, el que se'n diu l'Anderson Model, en particular el parabòlic. Llavors, de què va això? Bé, això ja no m'he atrevit a fer-ne una com diria, popularització, sóc incapaç, però ho faré una mica a la Ferran Adrià. La cosa va de la següent manera. O sigui, tenim l'equació. És una equació que des del punt de vista matemàtic hi ha problemes per tot arreu. És bueno, el que en diem mal posada, però realment mal posada. Llavors, què fa una estructura regular? Doncs una estructura regular el que fa és una desconstrucció d'aquesta equació. I mai tan ben dit, és una desconstrucció d'aquesta equació. I mitjançant un esquema molt abstracte passa a un model que és regular. Llavors, en aquest model, treballant aquest model, es troben certes propietats. Aquest pas
és un pas bàsicament determinista. I després hi ha el problema de tornada, la reconstrucció. D'acord? Llavors, la reconstrucció es fa de tal manera que és independent de la desconstrucció que s'ha fet. És a dir, que és una teoria robusta. És una teoria robusta. Aleshores, el primer pas, la desconstrucció, podríem dir, però no us ho prengueu al peu de la lletra, que és com fer aproximacions. O sigui, les estructures regulars són, és el que permet és fer aproximacions. No? I llavors la reconstrucció és doncs, fer el pas al límit. No? El pas al límit doncs, d'aquestes aproximacions, quina és l'aproximació bona, no? Que després em donarà doncs, la solució de l'equació. O sigui, això és, ja us dic, una manera d'expressar-ho doncs, d'una forma realment molt poc rigorosa. Molt bé, doncs amb això volia acabar. Us he exposat una mica doncs, el paisatge en què em moc. Diríem, he pensat doncs, que no era el moment de dir-vos doncs, he contribuït aquí, he contribuït allà, doncs, més aviat doncs, és un paisatge. Voldria acabar doncs, donant les gràcies a tots els meus col·laboradors i col·laboradores amb qui he compartit doncs, el ple de la descoberta i també del fracàs, hi ha les dues coses. Quan un fa recerca i res més, doncs, agrair-vos a tots vosaltres la vostra atenció. Voldria, moltes gràcies a tots. Coneixem des dels últims 10 anys, però és cert que, o jo crec que és bo, la Marta pot jugar un paper dins de l'Institut d'Estudis Catalans, un paper, diguéssim, multidimensional, perquè és una persona que, més enllà d'una carrera científica plena i molt llarga, diguéssim, també juga un paper fonamental en altres aspectes, no només des de la perspectiva del seu coneixement general de moltes ciències i d'humanitats, del país, de l'estimació per al coneixement, sinó que també ha jugat un paper molt important en el que és la gestió de la matemàtica i la gestió de la ciència. En particular, va ser durant 4 anys la presidenta de la European Mathematical Society, que és un càrrec diguem-ne de prestigi i contundent del que significa fer la gestió de la ciència. També has format part del comitè Abel durant 2 anys, que això ens va donar l'oportunitat a Barcelona i a la Societat Catalana de Matemàtiques i a l'Institut d'Estudis Catalans d'acollir l'Abel in Barcelona, que va ser un event que jo crec que no tant des de la perspectiva acadèmica pròpiament, no és un descobriment científic, però sí des de la perspectiva institucionalització de Barcelona com a lloc de referència on es prenen decisions importants dins de les matemàtiques, doncs és de les coses importants que han passat. De manera que el seu caràcter així multidisciplinar, el seu valor intrínsec dins de la comunitat, que segurament que és segur que té i que tothom reconeix, crec que li dona a l'IEC una porta a una persona que jugarà un paper i que és per la Societat Catalana de Matemàtiques, per les persones que la van proposar, etc., doncs és una gran notícia, de manera que almenys des de la perspectiva institucional, no sense entrar en els detalls, et felicitem i et desitgem el millor.